Ara que ja podem actualitzar els registres, inserir, eliminar equips, hem fet exactament el mateix per a jugadors. Hem fet el mateix codi perquè puguem inserir, modificar i eliminar jugadors. Vale? El codi és pràcticament igual en una classe que en altra. Ara el que farem per acabar la primera part de l'exercici és crear els mètodes que ens falten per obtenir els equips. Que en aquest cas ens demanaven que li passéssim un ID d'equip per a realitzar la consulta parametritzada select asterisk from equips where ID d'equip igual i aleshores li passem l'ID d'equip. I hem de fer el mateix per a jugadors, que tenim el obtenir jugadors passant l'ID de jugador i a més tenim el obtenir jugadors by equip, que en aquest cas li passarem l'identificador d'equip i el que farà serà la consulta filtrant-la per el camp de l'ID d'equip. La primera cosa que farem és anar a la classe Java Connection per crear aquests mètodes, un mètode que ens permeti realitzar consultes parametritzades. Vale. En lloc de passar-li només la consulta, necessitarem passar-li la consulta i a més l'ID pel qual volem filtrar. Recordem que la classe equip teníem un mètode per obtenir una consulta parametritzada i és el mètode que farem aquí per a fer servir per obtenir la query. I en jugadors també ho teníem, ¿vale? Però en aquesta classe, en JavaScript, Java Connection, recordem que no tenim res a veure amb les taules, fa consultes en general. En lloc de tenir nosaltres un statement, en aquest cas el que farem servir és un prepare statement, que és el que farà servir per a les consultes parametritzades. Aprofitarem el codi que teníem de la consulta de selecció, ¿vale? Obtenim la connexió i en cas que la connexió no sigui nul, el que farem ara és fer el prepare statement, serà cridar el mètode prepare statement de la classe connection, de l'objecte connection,
i en aquest cas li hem de passar quina és la consulta que volem realitzar, que és la consulta parametritzada, i l'haurem de passar els paràmetres del scroll sensitive, que recordem que ens permetrà navegar al llarg del resulset cap endavant i cap enrere, a més, mantenint la connexió a la base de dades per a poder comprovar canvi, i a més l'agafarem com a updatable per a poder actualitzar els registres de la base de dades, perquè per defecte, si no, és de només lectura i no podríem fer cap update ni cap insert ni delete. Vale? En la consulta nosaltres li passarem un select asterisk from la taula que sigui, where li passarem quin és el camp que volem filtrar. En aquest cas, el que hem de fer és, ara que tenim la consulta parametritzada i que ja ha analitzat quin és el tipus de camp que s'espera, com que nosaltres sabem que estem filtrant per a l'ID d'equip, el que farem és dir-li que el primer paràmetre, per això posem un 1, és l'ID d'equip. Vale? Recorda que aquí hauríem d'anar posant tots els paràmetres que té la consulta parametritzada en l'ordre en el que nosaltres afegim els camps en la consulta parametritzada i, per tant, han de ser del mateix tipus que el camp corresponent. Una vegada que tenim la consulta preparada, llancem la consulta amb l'execute query. Fins al setting, l'única cosa era preparar la consulta. L'execute query és el que realment llança la consulta a la base de dades. Aquesta consulta ens servirà per a tot l'exercici. Vale? Tant per a jugadors com per a equips. Anem a veure ara com aplicar-ho a la classe equips, per exemple. Havíem dit que necessitàvem el mètode obtenir equips, amb el que li passàvem per paràmetre l'ID d'equip. El que farem és obtenir la consulta de la següent manera. El que hem de fer és primer crear-nos la consulta amb el preparar la consulta de la classe equip sense S.
Mirem aviam quin és el select que hem de crear, que és en la classe equip. El mètode és crear consulta i haurem de dir-li quins són els camps pel qual volem filtrar la col·lecció de camps de string. Vale? Farem servir per a aquesta col·lecció un array list, que és el més fàcil de fer servir. I al camps de filtre aquest li afegim el ID d'equip, el nom del camp ID d'equip, que està en equip, és la constant equip, punt, ID, i li passem en la consulta del select, li passem en lloc de col camps aquest, li passem el camps filtre. I ara el que fem ara és el rs equips, executar consulta de selecció, li passem la nova consulta que hem creat i l'id d'equip que ens passen per paràmetres a nosaltres. D'acord? Aquí hem de canviar això, l'equips aquest per rs equips. De fet, en lloc de fer la booleana aquesta, el que fem és retornar directament que l'equip sigui diferent de null. Ja estava bé abans. Molt bé. Per a jugadors, doncs agafem aquest codi i serà pràcticament igual. L'única cosa que canviarem és que en lloc de passar-li l'id d'equip, li passarem l'id de jugador i en lloc d'atacar la taula d'equips, atacarem la taula de jugadors. Podem fer un copiar i enganxar amb compte. En lloc d'obtenir equips és obtenir jugadors, en lloc d'id d'equip és l'id de jugador, en lloc de camp de filtre atacar la taula d'equip està en la classe jugador, i és JID, la consulta la fem en jugador i li passem el filtre i aquí serà rs jugadors i li passem l'id de jugador.
Sí, sembla el chiquito de la calçada jugador. ¿Vale? Y exactament igual para el obtenir jugadors by equip. Que en aquest cas el que li passem és l'ID d'equip pel qual volem filtrar i el camp del filtre serà de la taula de jugador el nom del camp de l'equip ID. I en la consulta de selecció tindríem el ID d'equip. Fixeu-vos que podríem crear un mètode que fos fins i tot més genèric i que des d'aquest obtenir jugadors by equip o en l'altre cridem aquest mètode passant-li el camp i l'ID que voldrem filtrar.